Els programes de formació i inserció tenen l'objectiu de donar una oportunitat als alumnes que no han superat amb èxit l'etapa d'educació secundària i poder així continuar amb els seus estudis fent un cicle formatiu de grau mitjà, o bé incorporar-se al món laboral a partir de l'experiència adquirida en el perfil professional escollit, en aquest cas la fabricació mecànica. El curs té una durada de 1.000 hores. Es du a terme a l'Institut Francesc Xavier Lluch i Rafecas des de setembre fins a juny i es realitza en horari de tarda. Aquestes 1.000 hores estan repartides en dos àmbits diferents. Per una banda, trobem els mòduls de formació professional, on es fan assignatures de soldadura, muntatge d'estructures metàl·liques, perfileria d'alumini, electricitat i domòtica bàsica i prevenció de riscos laborals. I d'altra banda, trobem els mòduls de formació general, on es treballa la comunicació oral i escrita, matemàtiques, entorn social, entorn econòmic, orientació laboral i tutoria, per exemple. A més, a final de curs es realitzen 180 hores de pràctiques en empreses. Una vegada superat aquest curs, aquells alumnes que obtinguin una nota de 5 o més i no tinguin cap mòdul amb una nota inferior a 4, rebran un certificat d'accés directe a cicles de grau mitjà. A més, també obtindran el certificat PFI i el certificat de professionalitat de nivell 1. Els PIP o plans d'iniciació professional es caracteritzen per estar formats per grups reduïts d'alumnes, d'un màxim de 16 alumnes, el qual facilita al professorat docent adaptar el contingut a les necessitats individuals de cada alumne. En aquest perfil acadèmic és molt important tenir presents els riscos que existeixen al taller. Per això, és indispensable conèixer i fer ús dels EPIs, els equips de protecció individual. Els alumnes que vulguin formar part del PIP de fabricació mecànica han de ser alumnes responsables, han de mostrar respecte cap a un mateix, cap als materials, els objectes i les instal·lacions, així com també saber treballar en equip, respectant a totes les persones, els companys i els docents. És a dir, han de saber cuidar del material i de les persones amb les que treballem. Si t'agrada un treball físic, en moviment, on aparegui la destresa manual com a gran característica, si en un futur et veus treballant en un taller com a soldador, creant, fabricant o muntant peces i estructures metàl·liques o com a professional de manteniment electromecànic, doncs aquest és el teu camí.